Nova jornada de vaga dels treballadors de Ros Roca Indox Crioenergy de Tàrrega. Segons ha explicat el president del comitè d'empresa, Carles Asensio, no hi ha hagut cap novetat des del passat dijous i l'empresa encara no ha especificat a quins termes afectarà l'ero temporal de suspensió plantejat per la direcció. Sí, avui hem tingut un altre dia de mobilització i hem decidit tota la plantilla pujar manifestant, creuant tota Tàrrega i pujar aquí a la Ros Roca. La situació continua igual? Sí, sí, la situació és la que hem comentat abans, tot continua igual des del dijous de la setmana passada i no hi ha cap novetat en aquest sentit. Aquest matí, el gruix de la plantilla dels centres de Tàrrega i Anglesola s'han manifestat pels carrers de la ciutat i s'han concentrat davant l'altra empresa del grup, Ros Roca, tallant durant més d'una hora l'avinguda de Barcelona de la capital de l'Urgell. Els treballadors mantenen la convocatòria de vaga pel proper dimecres 29 d'octubre com a mesura de pressió per desencallar la situació.